Aquestes són imatges de la bicicletada organitzada per la penya ciclista de l'Hospitalet de l'Infant. Tot i que el temps no va acompanyar, la bicicletada es va celebrar igual diumenge a les 10 del matí. Tot i això, l'organització va decidir fer un canvi en el recorregut per tal d'escurçar-lo. La sortida va ser des de la plaça dels Pins i els ciclistes van fer un recorregut pels carrers del poble fins a arribar al pati de les Escoles Velles. Tot i el vent i el mal temps que us ha aixecat avui, doncs, bueno, encara hem pogut celebrar-ho i bueno, una miqueta mini reduït, hem excusat el recorregut, però clar, el vent és molt perjudicial, sobretot per la gent jove, els crios, perill de que puguin caure, algun perill. Bueno, hem decidit escurçar-ho i bueno, estem fent ara l'esmorzar amb coca i esperem que la pròxima vegada ens acompanyi una miqueta millor el temps, no? La bicicletada va acabar al pati de les Escoles Velles de l'Hospitalet. Allà es va fer entrega de medalles per a tots els participants i es va repartir esmorzar per tothom.